L'Aurora viu a Granollers i des de fa 2 anys fa de voluntària a l'hospital. En concret, el geriàtric, que visita cada dia des de les 10 del matí fins a les 4 de la tarda. Per mi és, no sé, em dona una... no sé com expressar-ho, em dona un estar estupendo a la meva vida, que puc ajudar els altres i un altre dia m'ajudaran a mi. La Greti és un altre exemple de voluntària. Ho és des de fa 4 mesos i també reconeix que rep molt més del que dona. Más bien estoy aquí en el comedor, en el menjador, y la saco a pasear afuera, al sol, luego les doy de comer a las que no pueden comer con su propia mano, converso con ellas, las llevo a su habitación. Com la Greti i l'Aurora, hi ha unes 60 persones més que fan de voluntàries a l'hospital i totes elles han rebut un homenatge aquest dimecres. La festa del voluntari és un acte d'agraïment per tota aquesta gent que fa diferents tasques. Nosaltres tenim des de voluntaris que fan simplement acompanyament, des de voluntaris una mica més especialitzats, tant en pediatria com en pal·liatius i feines una miqueta més concretes. Vull dir. Aleshores, com t'he dit, uns fan simplement acompanyar, llegir, parlar amb el malalt, altres inclús col·laborem a ajudar a preparar taules, a moure malalts... Tots els voluntaris de l'hospital depenen de l'àrea d'infermeria, amb qui treballen més colze a colze. Quan tens una persona sola en una habitació i hi ha un voluntari que li pot llegir el diari, li pot llegir un llibre o li pot donar la mà una estona o simplement fer-li costat, és aquell plus d'humanitat doncs, que moltes vegades la infermeria no pot donar. No? A partir del mes de setembre, els voluntaris de l'hospital també tindran el seu centre de referència a Can Jong, amb la resta d'entitats que treballen de forma altruista.